Us agradaria construir un elevador hidràulic? Hola, sóc Eva Pucurull i en aquesta càpsula us ensenyaré com fer-ho utilitzant només materials casolans. Repte experimenta. Primer de tot, recordeu, cal preparar tot el material que necessitareu. Aquí us deixo la llista perquè aneu revisant. I el primer que hem de fer és agafar 12 palets, d'aquests palets que serveixen per baixar la llengua, i fixeu-vos, en funció de la mida del vostre palet, d'acord? Busqueu quin és el punt mig i el marqueu, ja sigui amb un retolador o amb un llapis, i també marqueu un punt més o menys a 1 centímetre i a 1 centímetre de l'extrem. És molt important que mesureu bé amb el regle on estan aquests punts perquè ho heu de reproduir de manera idèntica en els 12 palets que teniu. Un cop teniu tot això marcat, cal que fem foradets. Com que això és bastant fràgil, la manera potser millor de fer aquests foradets és que agafeu les xinxetes, la fiqueu en el punt que heu marcat, si pot ser a sobre de la fusta, del cartró millor, si no foradareu la taula, poseu la xinxeta i aleshores feu força cap a baix i veureu que ràpidament feu un forat. Així feu per cada palet els 3 forats. Quan tingueu aquests foradets del que és la xinxeta, aleshores necessitem en 4 d'aquests palets, que aquí els teniu, 1, 2, 3 i 4, en 4 d'aquests palets, només en un dels cantons hem de fer un forat més gran. Per a què? Perquè ens hi passi un palet d'aquests de brotxeta. Aleshores, per fer aquests foradets, jo m'he valgut de la barrena. Primer recordeu que he fet també el forat amb la xinxeta, després amb la barrina aquesta he anat rodant molt suaument i a sobre de la fusta per fer-ho una miqueta més gran, i com que la meva barrina és molt petita, he utilitzat un clau que finalment he anat enroscant i ja veieu, m'encaixa perfectament fins a tenir la mida que em pugui enganxar aquest pal brotxeta. Val? Això ho heu de fer per tots els palets. I ara, un cop tenim tots els forats preparats, cal muntar-ho. Farem 2 muntatges com en aquest. Fixeu-vos que el que he fet és col·locar els 2 forats i els 2 forats grans als extrems. Per tant, agafo aquests palets i tinc forat gran a l'extrem, forat gran a l'extrem, i és molt important que creueu els palets sempre en la mateixa direcció. Aquest està baix, aquest està dalt, aquest està baix i aquest està dalt. Si no, la cosa després no quadra. Al mig, que són aquests d'aquí, necessitem 2 palets que siguin només en forats petits i van en aquest sentit. I ara, forat de dalt ha de ser una altra vegada forat gran, que els tinguen aquí. Per tant, creuen en aquest sentit. I un cop ho tenim muntat tot en el mateix sentit, ara el que he de fer és anar posant xinxetes, com veieu aquí, perquè es vagin subjectant els diferents bastonets. Vinga, que ja teniu feina. Doncs bé, ara que ja tenim els 2 muntatges idèntics, abans de seguir cal comprovar que funcionen. Moveu-los i comproveu que es tanquen i es obren correctament. Si no és així, és que heu col·locat malament les fustetes i heu de repetir. Vinga, doncs ara agafeu 4 pals de brotxeta i els talleu a 12 centímetres. Per tant, el que heu de fer és mesureu amb el regle 12 centímetres, feu un senyal amb el retolador i després, o amb les tisores o amb el cúter, talleu. Tenint la precaució del que el que no volem és la part de la punxa. Fixeu-vos, ens han de quedar els 4 palets d'aquesta manera. I un cop els teniu així, agafeu un dels muntatges, de forma, això ho podeu escurçar si us va millor, de forma que les xinxetes ens quedin cap a fora, i aquests palets els heu d'introduir pels forats que hem fet més grans. Vinga, som-hi, que ja torneu a tenir feina. Doncs un cop tenim els 4 palets posats, fixeu-vos que els hem introduït de forma que quedin com a bastant arran. No us preocupeu si un queda més a dins que l'altre, després ja veureu que això ho podem solucionar.
I ara el que fem és donar-li la volta i hem de posar silicona perquè el pal quedi ben enganxat, el palet de brotxeta quedi ben enganxat al palet aquest de baixar la llengua. Bé, i ara que ja tenim aquesta primera silicona ben seca, el que heu de fer és agafar 4 canyes d'aquestes de beguda i les talleu a 11 centímetres, procurant, si la palla és com la meva, que és així flexible, que aquest tros és el que no volem. Per tant, talleu 11 centímetres de l'altre costat de la canya. I això ho repetiu fins tenir 4 trossets de 11 centímetres. A partir d'aquí, donem el tom en això i ara en cada pal introduïu una de les canyes. Si ho posem així ens anirà millor. Fixeu-vos que així queda perfecte i ara que tenim aquesta part preparada cal enganxar aquesta. Fixeu-vos però l'orientació. Aquestes fustes i aquestes han de ser simètriques, per tant no ho puc posar així, ho he de posar d'aquesta manera, que em quedi simètric dalt i baix. Vinga! I un cop tenim les dues cares posades, fixeu-vos que la palla el que farà és que això ens quedi el més simètric possible. Per tant, hem de baixar, hem d'apretar aquesta fusta fins que toqui la canya, el mateix en aquesta d'aquí, a la tercera i a la quarta. Revisem, fixeu-vos que ens han quedat les canyes completament apretades, diguéssim, i ara hem de posar silicona en aquests 4 puntets d'aquí. Següent pas, agafeu 4 palets més d'aquests de baixar la llengua i en talleu 2 a 10 centímetres i 2 a 8,5 centímetres. Fixeu-vos que el que he fet és eliminar les vores, quedar-me amb el pal que quedin les seves vores ara totes rectes. I el que heu de fer és ficar silicona i enganxar els 2 palets que tenen la mateixa mida. Per tant, fico silicona en el palet de 10 centímetres i li enganxo el que és igual amb ell. D'aquesta manera estem construint una superfície més forta. I el mateix amb els palets de 8,5. Fiquem silicona i enganxem en si mateix. I ara ja comencem a muntar l'elevador. Agafeu una fusta, no fa falta que sigui tan gran com aquesta, més o menys que tingui uns 30 per 30 centímetres és suficient. Pot ser també un cartró gruixut. I el que farem és més o menys en un dels seus cantons i enganxarem també amb silicona, primer de tot, el palet que hem tallat més llarg. Per tant, poso silicona i l'enganxo. Apreteu que es quedi bé. I ara el que és més curt l'enganxaré, però no pla, l'enganxaré fent un cert angle, tal que així, i més o menys que quedi a la meitat del pal més llarg. Per tant, heu de posar silicona a la seva vora. I ara que tenim tota la silicona ben seca, el que hem de fer és fixar el nostre elevador en aquesta fusta d'aquí horitzontal, ficant silicona només en aquesta part d'aquesta canya, d'acord? Primer de tot proveu-ho, és a dir, poseu l'elevador, que toquin els palets de la meva horitzontal ben a terra, i comproveu que podrà pujar i baixar. Queda perfecte. Us ho dic perquè no us equivoqueu de costat. I ara, per tant, el trec i el que faré és posar silicona i enganxar-ho. Si veieu que aquest pal queda massa alt respecte a la fusta, sempre podeu posar una tercera fusteta. Vinga, anem a siliconar. Següent pas. Hem de retallar un cartronet més o menys de 11 per 14 centímetres, que és el que farà de la plataforma del nostre elevador. Això ho posarem aquí i l'hem d'enganxar amb silicona només en aquest pal d'aquí. Doncs anem a siliconar una altra vegada.
I mentre deixem que tot això s'eixugui, anem a preparar les nostres xeringues. El que necessitem, fixeu-vos, són 2 xeringues d'uns 10 mil·lilitres. Jo en aquest cas ne tenia una de 10 i una de 12, no importa, però com a mínim que siguin de 10 mil·lilitres. I després un tub, que no fa falta que sigui transparent, però sí que ens ha d'encaixar bé en el que és la boca de la xeringa. Aquesta xeringa, que ja hi tinc el tub posat, és la que enganxarem aquí, i a l'altre extrem, abans de ficar la xeringa en el tub, l'hem d'omplir d'algun líquid. Jo tinc aigua, i això és opcional, però només per fer-ho més bonic, ja que tinc el tub transparent, hi ficaré un colorant. En aquest cas, anem a ficar-ho blau. Remenem perquè el líquid quedi ben blau i aquesta xeringa la omplim tota amb la nostra aigua. Aixugo i la fico aquí. I ara el que em falta fer és siliconar aquesta xeringa de forma que quedi enganxada a la palla i és més fàcil també si queda enganxada a la nostra fusta. Bé, i el darrer pas, ens queda únicament provar el nostre elevador. Vinga, anem a aplicar aquí una força a veure què passa. Doncs sembla que ho hem aconseguit. Doncs bé, que tingueu molta sort i que el vostre elevador funcioni igual de bé.